Fa 21 dies que van començar un repte, el propòsit de parlar sempre en català durant 21 dies. Ens adheríem així a la iniciativa del col·lectiu Mantenc el català, que ens proposava mantenir aquest comportament lingüístic durant 21 dies per tal de que esdevingués un hàbit. És a dir, un comportament habitual incorporat amb normalitat al nostre dia a dia. Durant aquestes setmanes hem tingut la possibilitat de practicar-ho i de reflexionar-hi i hem arribat a dues conclusions clares. Una, és més fàcil del que pensàvem, no? I dues, és més important del que havíem imaginat. O sigui, que ara que hem arribat fins aquí, no ens aturarem. Avui comença el repte de Pont de Veres, parlar en català sempre, a tot arreu i en tothom, indefinidament. Moltes gràcies per tot i si necessiteu res, xiulau.